A cavall del Moianès, el Vallès Oriental i Osona, s'aixequen els Cingles de Bertí, els quals reben el nom d'un petit i disseminat poble que hi ha al seu damunt. Parlem del poble de Bertí. Per arribar-hi és força fàcil. Partirem del poble de Centelles per la carretera C-1413 en direcció cap a Sant Feliu de Codines. A uns 6 quilòmetres, en arribar al coll de Cantaló, on s'hi troba la Creu del Pou, trencarem a l'esquerra, en direcció a Sant Miquel Sesperxes. Arribats a aquest veïnat, al qual pertany el municipi de Sant Martí de Centelles, veurem la seva parròquia, que data de l'alta edat mitjana, probablement del segle XII, la qual fou molt reformada entre els anys 1680 i 1690. En el 1805, durant la invasió francesa, va ser totalment saquejada, al igual que l'any 1936 amb la Guerra Civil Espanyola. En l'actualitat es troba parcialment reformada. Després de visitar Sant Miquel Sesperxes, tornarem a prendre el cotxe i seguirem endavant. L'asfalt es transformarà en pista de terra i a uns 550 metres passarem pel collet de Can Borla i a 600 metres més pel coll de Gasens. Als colls hi trobarem cruïlles, però nosaltres sempre haurem de seguir recte, per la via principal. Passarem pels camps de Bellavista i de Camp Volant. Als quasi 3 quilòmetres, a l'esquerra, veurem un camí que surt en direcció cap a la vora de la Cinglera. Deixarem el cotxe i el seguirem a peu. A uns 100 metres arribarem a la Taula de Pedra, des d'on podrem gaudir d'unes espectaculars vistes. Tornem cap al cotxe i a uns 500 metres a la dreta veurem el que queda de Cal Esmolet. Allà al fons, en arribar a una cruïlla, des d'on podem veure aquesta preciosa vista de la Mola i el Montcau, deixarem el cotxe i prendrem a peu un camí que surt a l'esquerra, el qual ens portarà fins a la Masia del Clascar. Però abans d'arribar-hi, trobarem a la dreta del camí una capella dedicada al Sant Crist, propietat d'aquesta masia. Aquesta espectacular casa fortificada està documentada a l'any 1298 i s'identifica amb el castell de Bertí, del qual se'n conserven notícies documentals des de l'any 978. En un document del 1370, apareix Guillem de Clascar sota el domini de la família Centelles i a l'any 1615 passà als senyors de Belllloc. Dins del segle XX es transformà la masia en castell, barrejant-se els elements gòtics autèntics amb les imitacions. L'obra iniciada pels últims propietaris, que era la de transformar-la en un hotel, va quedar inacabada, quedant així la masia en abandonament i posterior degradació. Seguim la nostra ruta amb el cotxe, ja a punt d'arribar al nostre destí. Allà baix ja guitem a Can Magre, masia que pertany al nucli central de Bertí. I ja està, 250 metres més i ens posarem al costat de la casa, lloc on deixarem el cotxe. I veurem l'església parroquial de Sant Pere de Bertí. Per anar-hi, passarem pel costat de la masia de Cal Magre, la qual està adossada a Cal Escolar. I té un curiós escut a la dovella central de la porta principal. El disseminat poble de Bertí està dins el terme municipal de Sant Quirze Safaja, a la comarca del Moianès. S'hi podien comptar més o menys unes 30 llars, totes escampades pel damunt de la Cinglera, quedant aproximadament al seu centre la parròquia amb la seva rectoria, la qual tenim al davant, i de la que podem destacar la seva porta dovellada i com a element nou, el rellotge de sol que té a la façana. Seguim endavant i ens plantem del davant de la porta del barri on hi ha l'església i el cementiri.
Aquest temple d'una sola nau quasi rectangular, amb volta apuntada, absis cerrat i campanar de cadireta, apareix documentat el 1031, però del lloc ja se'n té constància des del 978, com a Castrum Bertino. En el segle XIII disposava de tres altars, cosa que fa suposar que tingués absidioles, que podrien haver sigut enderrocades al segle XV o XVI a l'hora de fer la sacristia. A l'any 1659 es va reconstruir amb volta massissa. El campanar va ser reformat amb l'aspecte actual, amb quatre campanes i amb l'entrada per l'interior del temple. Però el 1936 les campanes foren destruïdes i el juliol del 1998 se n'hi posà una altra que porta pel nom Clara. Bé, amics, espero que us hagi agradat aquest vol pel poble de Bertí. Ara, quan veieu els cingles, ja sabreu d'on han pres el nom. Del poble de Bertí. Fins a la propera. Ep, si voleu veure més de les meves aventures, seguiu el meu blog, es diu Racons de Catalunya. Coneixereu i trobareu la manera d'anar amb facilitat a meravellosos llocs de la nostra terra, Catalunya.